Bé, primer de tot, gràcies. Evidentment, moltes gràcies, Sebas. Us heu passat. Sovint és més complicat entomar els elogis que les crítiques, perquè realment les crítiques venen dels teus rivals i volen dir que fas bé la feina. En canvi, quan els elogis no saps massa on posar-te. Avui és un dia especial, els comiats acostumen a acompanyar emocions, no sé si sabré sincronitzar-les gaire avui. És un bon dia per mi perquè canvio d'etapa, i un bon dia per la Crida, perquè em penso que fa una passa encertada cap a la renovació. Nosaltres sempre diem, crec que ostentar un càrrec electe ha de ser una condició transitòria. Saber plegar, no dependre de càrrecs ni amollar-se cadires, ha de seguir sent, crec, un element fonamental de la nostra praxi. La decisió de deixar l'acte de regidor és meditada, vull dir que ve de lluny. De fet, amb algunes persones n'havíem parlat ja fins i tot abans de les darreres eleccions. Sabia que segurament no acabaria la legislatura, i amb l'assemblea de Crida ho vam parlar ja, s'ha d'agafar més d'un any, ho vam estar parlant amb la gent de Crida. De totes maneres, per això entenc que ens devem a molta gent, i per tant també és de rebut poder explicar els motius públicament. En primer lloc, fa uns dies deia a la ràdio que la paternitat havia tingut un pes. I sí que és evident, penso que ser pare ajuda a donar, a calibrar els pesos de les coses, i segurament ha acabat de decantar la balança. Amb això no voldria per això donar a entendre que la criança és incompatible amb la vida pública. Entenc que això seria un menyspreu, sobretot per moltes companyes que ho han compatibilitzat, aquesta doble i a vegades triple jornada. Però sí que trobava pertinent fer-hi referència, dir que em toca cuidar i que tinc ganes de criança, d'acompanyar en Raimon, perquè sovint els homes, sobretot els que tenen certa projecció pública, quan parlen dels fills, quan es refereixen als fills, sembla que els hagin tingut per generació espontània i que s'hagin criat sols. I per tant crec que sí que és important posar-ho sobre la taula. En qualsevol cas, per això, els principals motius són polítics. No pas perquè tingui cap discrepància amb la Crida, on penso seguir, mentre m'hi vulguin, sinó més segurament de fons o de conjuntura. Vaig involucrar-me en la via institucional al poble en un cicle marcat per dos elements, pel procés i pel 15M. Com tantes altres candidatures del municipalisme transformador, no s'entén el projecte de Crida Premianenca fora d'aquestes coordenades, i ara fa temps que aquell moment d'impugnació s'ha convertit en una etapa més aviat de restauració, que s'ha acabat de confirmar o ha acabat de consolidar-se amb la pandèmia. De les consultes hem passat a un neoautonomisme, de les places que reclamaven utopies a la gestió del possible. I per tant entenc que és lògic que les persones que hem protagonitzat aquesta etapa cedim pas a nova gent que haurà d'impulsar nous embats. Ara penso que hi ha un relleu garantit a la Crida, que en Sebas, que la Marta, que en Jordi i evidentment tanta altra gent garanteixen la continuïtat del projecte i que se'ls ha d'obrir pas. I som per canviar les institucions, no perquè les institucions ens transformin. Crec que podria seguir, segur, podria estar-me ple d'anys aquí, però caurien automatismes, caurien ser-hi per ser-hi, en ser-hi per inèrcia. I jo no vull de cap manera perdre la capacitat de crítica, la capacitat de confrontar, la capacitat d'impugnar un ordre que és injust i que crec que ens condemna a la precarietat. Aquest replegament o canvi de cicle entenc que s'ha plasmat també a premiar, d'alguna manera, amb la renovació de la sociovergència. Hem passat també de l'1 d'octubre al Porxo de Lió, a normalitzar l'acord amb Ciutadans, a despenjar l'estelada del balcó. Hem passat del reglament de participació ciutadana, de la consulta de Can Sant Pere, a negar, entenc, la legitimitat del moviment popular i a negar també una consulta anàloga en el cas de Transmesa i Metal·logènia. Aquesta nova centralitat, protagonitzada per Junts, per PSC, per Ciutadans, entenc que s'encarna en unes formes
en una política més personalista, en una propaganda ben engreixada, en el no et preocupis que jo t'ho arreglo, i també en polítiques contràries al que nosaltres defensem, com la negativa al padró, aquelles persones que no tenen títol immobiliari, com una cultura i unes festes més verticals, gestionades des de l'administració, el projecte artificial de platges pel litoral, o portar a la màxima expressió la massificació urbanística. Penso, estic convençut, que hauria pogut ser d'una altra manera. Un govern diferent, amb un programa social ambiciós, era possible. I crec que ens toca fer autocrítica al conjunt de les forces d'esquerres. Si ben millorat els resultats cada elecció des del 2011, és cert que encara no hem sabut capgirar la realitat del govern. També ens cal fer autocrítica a la Crida. Segurament no hem pres en alguns moments les millors decisions i no ens podem excusar en l'assemblearisme com a una forma d'eludir les responsabilitats. De fet, això aniria, crec, en contra de la necessària autocrítica que ha d'acompanyar l'assemblearisme. Ara bé, també és cert que la responsabilitat última jo crec que és del PSC. És del PSC. I cal dir-ho. És una descripció de fets, no és un judici de valors dir que ha preferit governar amb Junts i amb Ciutadans, i em sembla evident, a mi em sembla evident, que no hi podrem comptar per un futur acord d'esquerres que considero essencial, que sempre he considerat essencial, que haurem d'esforçar-nos per assolir i pel que sempre podreu comptar amb mi. En la mesura que pugui, podeu comptar amb la meva ajuda, perquè entenc que forma part de la meva manera d'entendre la política. Aquesta legislatura hem sentit, en més d'una ocasió, parlar de la superació de les ideologies, allò de ni de dretes ni d'esquerres. Jo em rebel·laré sempre davant del que considero una impostura. Aquesta defensa de la gestió, en abstracte, crec que amaga l'aposta per una institucionalitat que no és neutra, pensada per desactivar dissidències, bloquejar canvis i mantenir un ordre existent injust. Per contra, jo he entès sempre, no sé si encertadament o no, la política des d'una ètica de la convicció, amb una intuïció bastant elemental com a brújula, que no necessita de grans estructures teòriques ni de grans capitans, que estic content d'haver heredat, sobretot de ma mare, i que passa sobretot per què s'ha de ser d'esquerres, que s'ha de ser d'esquerres, i que ser d'esquerres vol dir estar sempre al costat de l'oprimit. Que això és, diguéssim, aquesta ha sigut sempre la meva brújula política. I això implica confrontació. Això vol dir consciència de classe, això vol dir consciència de país, autodeterminació, defensa de la nostra maltractada llengua, això vol dir lluita contra el patriarcat, a favor dels drets de les persones LGTBI, vol dir antiracisme polític. I si d'una cosa em sento content és d'haver intentat parlar clar en defensa d'aquests principis. I també haver intentat amb claredat l'escola pública, un litoral digne sense dragats, el creixement zero o salvar Can Sant Pere. I si d'una cosa em penedeixo és d'haver a vegades estalviat accions, comentaris pel què diran, per la correcció política, per l'excés de càlcul. De ser massa racional i poc visceral davant d'algunes injustícies, davant d'aquells que tenen estómac per a tot. Per tant, els nous regidors jo el que els recomano és que diguin les coses pel seu nom. És intentar dir sempre les coses pel seu nom. Certament, la capacitat d'incidència col·lectiva i individual des de la institució, i molt especialment quan estàs a l'oposició, és limitada. Però penso que fem una tasca essencial per la democràcia local. Contra l'abús de poder, contra l'ús patrimonial de l'administració, penso que hem estat decisius i crec que ha sigut positiu per premiar en el recanvi en l'alcaldia, alhora que crec que hem impulsat petites conquestes. El casal de joves de Can Salamó, l'autobús urbà, els pressupostos participatius, un reglament pel padró més just, més garantista, uns mitjans de comunicació una miqueta més plurals i democràtics. La política, deia, és sovint un joc de suma zero, però també és diàleg, consens i construcció col·lectiva. Per això reivindico i reivindicaré sempre els ponts, teixir ponts. He intentat ajudar en la mesura del possible a teixir ponts amb les forces d'esquerres, entre la institució i el carrer, i evidentment dins del teixit social organitzat. Confesso que aquest temps de pandèmia ha estat dur, ho ha estat evidentment i sobretot pel patiment de molta gent,
però també per la regressió en drets i per l'atomització social que ens ha, crec, desnaturalitzat, almenys els que tenim determinada manera d'entendre la política. Us seré sincer, deploro, no puc suportar la política de comissions, de taules, per pantalla. No és la meva política. No sé, em costa molt. Això també m'ha ajudat a pensar en el meu lloc i on tinc ganes de ser. Algun cop en aquell ple algú preguntava amb cert menyspreu què és el moviment popular. Doncs mireu, penso que són aquelles persones que es preocupen pel bé comú, que s'organitzen i que lluiten pel que és just. Aquells que recorden al poble que tot està a les seves mans. Els grecs, que eren savis, ho tenien clar, i precisament l'etimologia de la paraula idiota és aquesta, és aquell que no es preocupa pel bé comú, per allò col·lectiu, aquell que només li preocupa la vorera davant de casa. Intentaré no estar mai aquí. A mi intentaré que no m'hi trobeu mai i que em trobeu sempre del costat de les persones organitzades, i crec que el moviment popular, que les persones organitzades tenen una legitimitat ètica i també una legitimitat democràtica. Per això seguiré defensant que l'Ajuntament ha de ser una gran eina pels vulnerables i pels que lluiten, una eina per les classes populars. I deixeu-me dir una cosa, penso que som un ple poc divers i això és una responsabilitat col·lectiva, una responsabilitat de tots, també nostra. Un ple menys divers, evidentment, que Premià de Mar. Crec que de la mateixa manera que el feminisme ens ha ensenyat que la política no pot ser només una cosa d'homes, penso que també hem de qüestionar la blanquitud. I que és necessari que la política premianenca i que el ple municipal de Premià de Mar no sigui només una qüestió de persones blanques. Penso que això és una qüestió important. Vaig acabant. Com diu l'Eclesiastès, sota el cel hi ha un temps per a cada cosa. Ara les meves portes giratòries em porten al sindicalisme, a l'Austec i a la IAC, en defensa de l'educació pública i en lluita per una hegemonia sindical nacionalment centrada i combativa. També a l'esquerra independentista, de la que mai renegaré com a projecte socialista i feminista imprescindible pel país, i a la militància de base a Premià. Recordo un llibre d'un professor, del Miguel Morell, es deia Deseo de ser el piel roja. Doncs jo tinc una mica el desig de ser militant de base, almenys una temporada, almenys una temporada, on sigui, a la xarxa d'habitatge, a Can Sant Pere, a qualsevol plataforma en defensa dels serveis públics, en defensa del territori. Tinc ganes d'estar aquí i tinc ganes, evidentment, també de gaudir de la vida i de la lluita, que això al final és el que hem vingut tots al final és el més important de tot plegat. Per últim, vull agrair la tasca de tots els treballadors i treballadores de l'Ajuntament, especialment a l'Elisa, amb qui he pogut segurament compartir més moments i d'aquí destaco la professionalitat. Agrair al conjunt de servidors públics, a tots, amb independència de la ideologia, la feina i el compromís amb la ciutat. Són hores, són maldecaps, vull dir, això s'ha de reconèixer també, no? Per tant, gràcies, i gràcies sempre que hem pogut parlar en bons termes. No sempre ha estat així, però agraeixo quan això ha estat possible. Els companys dels grups d'esquerres per la complicitat i pel treball conjunt. A la gent que va impulsar la crida quan tot estava per fer, l'optimisme, agraeixo l'optimisme d'aquell moment, i a tothom qui ha ajudat a fer-ne un referent, crec, de l'esquerra premianenca i alternativa a l'actual model de poble. Vull agrair-vos a tot el camí conjunt. Ha estat un plaer comptar amb el suport de l'Assemblea per encapçalar la llista a les darreres eleccions, i vull agrair de cor als més de 1.800 premianencs i premianenques la confiança dipositada amb el vot, i vull agrair de cor també als que confien en nosaltres però tenen negat un dret fonamental com és el dret de sufragi. També a tots vosaltres he intentat representar-vos sense fer diferències entre premianencs de primera i de segona. Gràcies, per últim, a tota aquella gent que conforma el moviment popular de Premià. Com diem sempre, hi som perquè hi sou. Han estat gairebé 6 anys en el front institucional, entre la duresa i l'esperança, i ara simplement el que he fet és canviar de trinxera. Com en recordava fa uns anys en Joan, que em sembla que l'he vist per aquí, com plegava, deia: Premià pot tenir un gran futur per endavant. Perquè això sigui així, gent que lluita és el que ens cal,
no? Ens caldran nous regidors i regidores amb forces renovades, molta militància de base. Ens farà falta molta creativitat, entusiasme, professionalitat per revertir les actuals polítiques i plantejar alternatives, i estic convençut que amb esforç i mà esquerra, com deia en Joan, aviat tindrem un govern de canvi, un govern d'esquerres. Res més, visca Premià de Mar i visca uns països catalans lliures, socialistes i feministes. Gràcies.